En plana política, avui s'ha consumat a Sant Lluís la ruptura del pacte de govern anunciat des de fa dues setmanes. A primera hora del matí, l'alcaldessa Montse Murlà ha retirat les delegacions als seus socis del PSOE i del PI, quedant així governant amb una minoria de només 3 regidors que li donen suport dels 13 que hi ha a la corporació per afrontar l'any que hi queda de mandat. Dilluns comunicarà com es redistribueixen aquestes àrees entre els seus regidors de volum Sant Lluís. En concret, les àrees que hi ha a repartir són les de benestar social, cooperació, festes, cultura, medi ambient, turisme i educació. Mentre els nous regidors que hi ha ara a l'oposició es comencen a mobilitzar davant del nou escenari polític. El PP ha anunciat avui matí que la setmana que ve es reunirà amb els 3 grups que fins ara compartien govern per veure com queda garantida la governabilitat i per assegurar que l'Ajuntament no quedi paralitzat per la irresponsabilitat que diu que hi ha hagut de part de l'esquerra. Si algun dels partits li donen suport, i el PI ho debatrà internament la setmana que ve, el PP es podria plantejar la presentació d'una moció de censura.